Aquí estem disposats a jugar cult en una aventura terrorífica que ens té preparada el senyor Carles. A veure, què tal serà? Monstruosament terrorífica. Som-hi. Som-hi. Arrenquem l'aventura amb un dia gris de pluja, no com els que tenim últimament de sequera extrema, al cementiri, un dels cementiris de Girona. Llavors, els nostres protagonistes, en Pritja i la Toni, es troben al cementiri. Han vingut a veure com fiquen dintre quatre parets de formigó a un antic membre de la seva banda. Com es deia la banda? Rotten Ghouls. Una banda que van acabar dissolent per problemes interns, com totes aquestes bandes de joventut. No totes, no, però quasi totes. I a part d'ells, només hi ha els pares de la seva excompanya, l'Elisa. Ningú més, ni amics, ni altres familiars, res de res. No. No tenia gaire. Gaire més. Vale. Doncs així estem al cementiri despedint a la excompanya, eh? Sí. Diria que ploren, però els pares d'ella no vessen una sola llàgrima, tot i que estan tristos. Bàsicament, l'Elisa va tenir un gran problema de drogues i un lío de sectes. I fins on sabeu, on sabem tots, la van acabar trobant i recuperant. I semblava que tot anava bé fins que un dia ja va dir adéu. Quina mort va tenir? Bueno, es va suïcidar a la banyera de casa dels seus pares. Que maco, eh? Tela, tela. Tela. Llavors, veieu com tapen el forat amb la massa de formigó, de ciment. Perquè, de quina mena de cementiri és aquest? Dels típics catalans de nínxols normals i corrents? I tant, el metre quadrat va molt car aquí. Joder, fins i tot en la mort, tio. Hombre. Quin desastre. Doncs que et salves de ser un calés. Vale. Llavors, un cop l'han tapat, tant a la Toni com en Pritja, la resta de membres de la banda no han vingut. Doncs els seus pares li demanen que... I una cosa, els pares, com... Quina actitud tenen cap a la Toni i en Pritja? Bueno, en el seu moment no s'havien dut bé. Ara mateix no tenen actitud en general, res. Són com carcasses buides. Vale. Ja havien estat tocats amb el tema de les drogues en el seu moment. I ara ja això ha sigut el toc final. Realment, quin patiment. Vale. Llavors, demanen a la Toni i en Pritja que treguin les coses de l'Elisa d'allà. Llavors, buidant l'habitació, trobant tot d'objectes típics de... algú certament amant de la música, alguna altra cosa així... típicament friqui d'algú jove de l'època. Quin any és? L'any és l'actualitat, més o menys. No concretarem un 2023. Tot perquè no és prou sec, però... Amb o sense pandèmia? Sempre hi ha pandèmia. Ah, que horror. Perfecte. Llavors... els dos sols aconsegueixen treure... van traient les coses.
trobant diversos objectes, en principi inconexos. Realment ho estan traient més per fer un favor als pares de... els pares de l'Elisa, que no pas per, perquè realment vulguin els objectes. Però hi ha un moment que acaben trobant, doncs, un sac de coca, bueno, una bosseta de coca i quatre cosetes més de... de diverses substàncies. Perfecte. Qui s'ho queda? En Pritxa o la Toni? La Toni ho tirarà, si s'ho queda. Sí. Perquè, sí, o que... amagarà perquè els pares no ho vegin. Que s'ho quedi la Toni, que en Pritxa no, no en vol saber res d'aquesta mena de coses. Però s'ho queda per la Toni. Per si de cas. I ho tirarà, a la que pugui. Sembla que les carpes de l'Onyà tindran unes altres clenxes. Les carpes de l'Onyà, però encara n'hi ha carpes allà? Home, clar, les carpes mutants. Molt bé. I això va ser despedida. Va ser fa aproximadament un mes. Llavors, després d'aquest mes, reprenem la història amb en Pritxa. Uh-huh. On viu? Per on viuria? En Pritxa? Clar, jo no conec exactament els barris de Girona, perquè aquí l'autòcton ets tu. Però seria un barri més dels afores, un dels que no estan... un dels que no tenen massa nivell adquisitiu, però tampoc dels que menys. O sigui, un d'aquests barris tipus vingut a menys, saps? Que els edificis no acaben d'estar ben mantinguts i aquesta mena de coses. Bon, hi ha tants allà que no acabaríem mai. Poder que... Sí, Titània. Exacte. Pobres. Els nostres personatges són com nosaltres. No vols viure a Salt? És que Salt és massa. Vinga, va, Can Givert. Molt bé, doncs Can Givert. Can Givert. Perfecte. Sí, visc en un pis que vaig poder llogar fa uns quants anys, quan encara hi havia afortunats que, segons on visquessin, podien viure junts, i es van quedar en un d'aquests lloguers antics, més o menys, i pot viure sol, doncs això. Que passa que, clar, a vegades la casa se li queda una mica gran. Gran! Avui dia. Està bé poder tenir una mica d'espai entre la decadència. Suposo que són parets deixades de la mà de Déu. Sí, esquerdes, sí. Humitats, tot el que vulguis. Tot un repertori de pintura mai passada. Terra de rajola d'aquesta antiga que no s'ha canviat en neons. Sí, de fet, al costat del bany té una gotera que va infectant les rajoles per sota i ja estan negres, plenes de moho, aquestes zones. Li diu al seu llogater, però el llogater... Sí, ja me n'ocuparé, i res. I encara té la quarta de bany, aquells interruptors, no és ni un interruptor que puguis apretar, és senzillament una palanqueta que va amunt i avall, feta amb un plàstic immortal, que alimenta, sí, una bombeta incandescent que a vegades fa pampallugues i... Llavors entenc que hi haurà la típica tassa de vàter amb cadena i tot. Naturalment. Enganxaríem del matí. Al matí? Mm-hmm. Sí, i com que acabem de començar la partida, hem de fer una cosa molt divertida amb el senyor Pritxa. Veritat que sí? Sí, la seva tirada de presència sobrenatural. Abans hem fet una de prova que ha sortit superbé, ara sortirà fatal, ja veuràs tu. Com sortir pitjor? Aquest, eh? Sí. Pritxa. Òbviament. Hombre,
Hombre, no podia ser d'una altra manera. Bueno, com el clip, el puto clip aquell que hi havia a Microsoft en el seu dia, sóc el seu ajudant i us diré que hi ha una cosa molt divertida, cult, que són els desavantatges. Hi ha desavantatges que es tiren a l'iniciar la partida. Ella ha tirat una cosa que es diu presència sobrenatural. Llavors tires 2 daus de 10 i el resultat et diu el que passa. Amb un 7 li passa una cosa que es diu que el director obté 3 punts. 3 punts per divertir-me tant com vulgui amb una presència que assetja el pobre Pritxa. Llavors, bàsicament... Tu diràs. Sí, sí, òbviament. En Pritxa està en el mirall. S'acaba de rentar la cara. D'un dia molt dur. I en el mirall, quan observa, just darrere seu, i té... Bueno, distingeix algú molt familiar que va despedir fa 2 mesos. Oh, fuck. Una Lisa que ja no és com la recordaves. Que està tota xopa, feta merda, amb tot de rastres de sang resseca, negra, que l'envolta i et mira amb uns ulls plens, amb unes bosses descomunals. Em mira, entenc, des de darrere meu, no? Sí, i en aquest moment et sobresaltes. Elisa, però... No, tira per mantenir la calma, hombre. No et quedaràs tan tranquil·la. A tremolar les mans mentre em rentava les dents. Mantener la calma, vinga, vamos allá. Olé. Bueno, apretes les dents i mantens la teva compostura. Sí, el raspall de dents trastavilla a les meves mans, però no, al final el mantinc agafat. Però l'aparició segueix allà. No, desapareix amb el que et gires. Hòstia. Mira que això fa... Fa mesos que no bec. Joder. No? Mare meva. Com està la vida últimament? Queden 2 punts. O sigui... Prepara't. És una amenaça. Llavors, el... Què més fa en Pritxa? En el seu dia a dia? Doncs se'n va a esmorzar al bar de baix. Que acabes de veure la teva amiga morta, vinga, anem a esmorzar. Quina gana! Però, no, aviam, no. Esmorzar, bueno, una mica com els hobbits, ara farà el primer. I Paco, dame la cerveza. No, un carajillo. Ponme un carajillo. I a drogar-se. Bueno, estem aconseguint bé una partida de terror i horror. Ja comencem aquí. Parlant de drogues. Sí, bueno, les drogues encara mantenien l'ambient. Ara és, hòstia, la meva amiga morta. Bueno, vaig esmorzar, Adéu. Tu... Terror és ser pobre. Això ja és terrorífic de per si. O sigui que, bueno, tampoc. No sé. Terror no és ser pobre, és una realitat. Exacte, terrorífica. Mentre descendeixes les escales del teu pis, aquelles escales tan estretes amb una brana metàl·lica, deves saber quin segle. I de fet, el maleït llogater no em canvia la bombeta del meu pis precisament des de que va morir la Lisa. Fa 2 mesos d'això. I li dic, li envio mails, el truco, em penja... El trucut, que som a Girona. I no... Passa de mi. A vegades fa pampallugues quan passo per davant, però normalment està fosc. Correcte. Em trucut. Llavors, a la mesura que vas baixant les escales, quan arribes a l'últim graó, el teu genoll et dona una punxada de dolor i... M'agafo a la barana. Sí, t'agafes a la barana tan fort com pots, aferrant-te. Què t'ha passat aquest jove? Bueno, són les seqüeles d'una lesió de joventut. I
quan tinc visions, doncs aquest dolor s'intensifica, bàsicament. I el dolor redueix i es converteix en una simple molèstia. Una molèstia que ve i va. I continues cap al bar? Sí. No està lluny, el bar. Suposo que estarà baix. Sí, està al mateix carrer. Exacte. Mira el cel de ploure. Sí. Però no plou mai. No plou, ja no plou. I arribes en el típic bar amb la seva terrassa, amb el parasol, les típiques cadires i taules amb forrat d'alumini, d'Estrella d'Am. No, però jo em fico a dins, em sec a la barra i dic, mestre, un cigaló. Un cigaló, sisplau. Agafa, te'l posa. Típica barra. Exacte, sí. El típic bar on bàsicament t'infles a birres perquè tanquen a les tantes de la nit i et van posant cerveses sense preguntar. Exacte. Però tu no poc preguntes de l'origen de les cerveses ni l'origen de quasi res. Perquè sí. També tenen les típiques barres amb aquell recobert d'alumini i aquella part de baix que quan es podia fumar... Sí, també. Exacte. Són aquells bars que quan es podia fumar tenien més encant, perquè la boira t'ho tapava tot. Només et deixava veure la línia difuminada, com si diguessis al Silent Hill. Bueno, sí, de fet, les taques de les parets són una mica rotllo Silent Hill, perquè, bueno, l'humitat del meu pis està a tots els edificis i tots els locals d'aquest carrer, d'aquest bloc de pisos. És el típic bar Manolo, que es diu. Monolo. Has de prendre el teu cigolo i no sé què fa... I li demano un altre. Vale. La Lisa no l'havia vist en aparicions. Clar, a vegades en tinc, però la Lisa, com, joder, porta només 2 mesos morta i no l'havia vist aparèixer mai i feia temps que no tenia aparicions d'aquesta mena i m'ha trastocat una miqueta, així que sí. Em demano un segon cigaló i no sé què podria menjar. Un croissanet petitet. D'aquests rancis, dels que porten ja 3 dies allà, però segueix sent dolç, només una mica ranci, doncs això. Aconseguir convertir el terror diari en un slice of life horrible on te vas a menjar croissants rancis i cigalons. Però no són cigalons com els que demano jo de Baileys, no, aquest és un de clàssic. Cunyac. Yes. És el millor per entrar als mons. Hombre. Com que avui suposo que serà un cap de setmana, un dia que no treballes, perquè t'estàs cardant 2 cigalons i, bueno, ideal per anar a treballar. Sí, és dia laborable avui. Dia laborable? Sí. Ah, hòstia, en Pritxa té molt ben integrat el tema de la cultura del treball, eh? Però quina hora obrirà la botiga? No, a l'hora de sempre, a les 10. Les 10. I quina botiga va obrir a les 10? Doncs va obrir el Rei del Bit, que és la seva botiga d'informàtica. Descriu-nos aquesta tan fantàstica botiga. Que tens. Vale. El Rei del Bit és una botiga que va... Espera, m'estic apuntant el nom. La va obrir quan era... Sí, típic, tu sí que l'hem d'anar currant. Qui no ho fa? Mare meva. Jo vaig al bar demanant un cigaló a les 7 del matí. És que en Pritxa és així una mica alternatiu en la seva metodologia vital. Doncs aquesta botiga la va obrir farà uns... clar, si ara té 31 anys, fa 6... Sí, fa uns 6 anys la va obrir, perquè un oncle seu va morir i mirava a rebre els diners, part dels diners de l'herència, i va poder obrir la botiga. Aleshores, com ell va estudiar informàtica... M'encanta el tracte d'en Pritxa amb tot el que és la mort, eh? Vinga, em dóna gana, una oportunitat d'obrir negoci. Clar.
perquè un Pritch, en el fons, és un capitalista. Neoliberal, molt bé. Que santa, no! No! Vale. Doncs això, va obrir la botiga aquesta perquè és informàtic, però mira... Tampoc se'n sortia gaire perquè, bueno, a Girona les coses són com són. I va decidir muntar el seu negoci de reparacions d'ordinadors. Aleshores és el que es dedica allà i també ven el típic perifèrics random, algun que altre així més pepino de gamer i coses d'aquesta mena. No, si no va malament, realment. Va venir gent. A vegades et truquen per si pots anar a instal·lar Windows a una casa. Sí, ho fa, ho fa. S'ho apunta a l'agenda i vinga. Llavors, a la teva botiga, al cap d'una estona d'haver obert, no gaire, i està arreglant qualsevol andròmina que trobés per allà, sona el mòbil. Vale. Un missatge. Saps què té de to de mòbil? Un missatge, no una trucada. Ah, vale, vale. No, vale, sí, sí, ho mira. És l'Àngela, la detectiu privat amb la que a vegades col·labores. Ah. Per les teves habilitats... Bé, curioses. Paral·leles? Complementàries? Sí. Off the record? No, digues que és el to de trucada. Ara no pots deixar la gent amb aquest neguit. Vull dir, què ens hem cregut que som? Una sèrie de Netflix o alguna cosa d'aquestes? No, admiro tu, Netflix. Doncs té una cover de la seva banda de l'opening de Sakura. Perdó? Una cosa que van fer borratxos fa uns anys, una de les primeres cançons que van gravar. Mira què diu la Titània. Anime rock, sí, també. Divertit. Psicobili rock. Psicobili anime... Versió psicobili, exacte. El seu primer hit va ser la de Muscle Man. Exacte. Bueno, això quedarà una mica raro a YouTube. Ja... No, perquè avui sí que es veu el chat. Ah, sí, però bueno, si deixen la vista... Però... Sí, sí, quan diem coses que no venen a cuentos, que estem parlant amb la gent del chat. Doncs això, sí, té un missatge de l'Àngela. Sí. Diu de quedar en una cafeteria que hi ha prop de plaça... Ai, com es deia ara? Vam canviar el nom. Plaça de la Constitució, de plaça de l'Octubre, ara? Crec que sí. Jaume I. Bueno, una cafeteria que és una de les galeries que dona entre Jaume I i carretera Barcelona. Vale. Tenim foto de la zona? Bueno, després. I li respon a... Clar, com estava una mica distret, bueno, ocupat fent... treballant, bàsicament. Ah, sí, sí que la tenia. Li respon a... abreviant la meitat de les paraules. El següent que fa és interrogant. Tres interrogants seguits. M'explai una mica més. On exactament? Exactament. Et passa ubicació de la cafeteria. És una d'aquestes, típic granier. Una cadena. Cadena. Li dic, ok, hora? A sap. Diu... Dos? Punts suspensius. Diu, 5 de la tarda, va. Cafè. Ok. I li poso un icono. Conformau. Estic d'acord. Te'l deixem vista. Vale. Fas alguna cosa més?
No, segueixo treballant i ja està. De fet, me n'oblido, me n'acabo oblidant i quasi que me n'oblido d'anar a la cita amb l'Àngela. Te n'oblides? No, no, no me n'oblido, però quasi. Ah, vale, vale. Doncs arribes tard, allà. Me vaig corrents. Joder, perdona. És que... he tingut un dia molt... molt enfeinat avui. Bueno, jo també. Bueno, sí, sí, és... té sentit, té sentit. Llavors, l'Àngela és la detectiu privat que a vegades ajudes. Té la... ah, com es diu? El tema de detectius privats. Consultoria, no, ho fet tampoc. Es nota que vaig molt a detectius privats, eh? No? Carles, Carles. Bueno, les feia a seves oficines. Molt bé. Té el seu típic maletí marró, al cantó. Gabinet. Gabinet. Gràcies, Titània. Però què us passa a la gent de... Res com tenir un advocat entre el públic. Anava a dir un acudit, però no és el moment. Gent amb vocabulari. Vinga, la propera víctima es diu Titània. Relax. Vale. Bueno, que... per què has volgut quedar avui? Doncs perquè tinc un cas i necessito... necessito ajuda en certes coses. Ja saps com va això. Sí. I, bueno, de què es tracta? Bé, el cas és que... fa poc va morir, va suïcidar un nano anglès. Quan diu la paraula suïcidi, em recorre un calfred que em recorda la visió del dia i bueno, el que ens vam trobar fa 2 mesos. Clar. És una paraula que encara, bueno, he de... has de pair. He de pair. Has de gestionar. Sí. Llavors... aquest nano va venir de visita a Girona abans de suïcidar-se. Llavors, ens han contactat els seus pares perquè diuen que va tornar molt canviat després d'haver estat aquí, d'un viatge que va fer un temps aquí a Girona. Ja saps com són els anglesos en calés. El cas és que estaven molt insistents amb el tema, però jo poca cosa puc estirar d'un nano que suïcida. Llavors, crec que potser seria millor si ho investiguessis tu i algú més, si poguéssiu tirar d'aquest fil. Val. Bé, no... però, no sé, hi ha algun aparell electrònic en el que pugui començar a veure si hi ha alguna cosa que no encaixi o com... No, però segurament hauràs d'anar a aparells electrònics, perquè les úniques pistes que tenim d'aquest nano són aquestes. Te passen d'aquells sobres marrons allargats. L'obro, amagant-lo una miqueta. Com perquè cap altre client ho vegi i miro què hi ha dins. No et preocupis, a aquesta hora no hi ha gaires clients enlloc, menys aquella zona. Vale. Llavors, dintre el sobre hi ha bàsicament la factura d'un hotel, l'hotel on te va estar, una entrada d'un museu i el tiquet d'un local de festa. La típica consumició doble, doncs l'altra meitat. Vale.
Vale. Bueno, sí, suposo que aquests indrets tindran càmeres o alguna cosa així. Però... no sé. Però clar, jo no tinc autoritat, tampoc. Sí, vale, sí, puc intentar colar-m'hi, però... poca cosa més. Jo tampoc. Jo t'ho deixo a veure. També et diré... no dona molt de sí el fet que el nano s'hagués suïcidat. Vull dir, si tenia problemes emocionals, que és el que deien que tenia al final. No sé com el tractaven a casa seva ni com era. Els pares s'han mostrat extremadament insistents en aquest tema. I a veure... no tinc gaires pistes. Si pots esbrinar alguna cosa, millor. Si no trobes res, doncs tanquem el cas i ja està. D'acord. Bueno, sí, sí, m'ho miraré i aviam... faré el que pugui, però no et garantitzo gran cosa. La veritat és que el material que em passes és una mica pobre. És el que hi ha. Val, val. I ja està, s'acaba el seu cafè. Te deixo el sobre per tu. Molt bé. La seva maleta i se'n va. Jo sortí, s'encén, agafa una cigarreta electrònica i es posa a fumar com si fos una xemeneia. Oh! Una cigarreta electrònica, dius. Vale. Què fas? Doncs, a veure, són les 6 i escaig de la tarda, no? Més o menys. Vale. Doncs... bueno, me'n vaig a... Llefnac, a Girona. Ui, te n'has d'anar a Salt. A l'espai gironès. Hòstia. Vale, doncs pues sí, agafo la moto i me'n vaig cap allà. La moto? Tens una Chopino? Tinc una moto d'estartaladeta, de les que amb prou feines podrien entrar a Barcelona, però... Rurals, o sigui, agafaràs, et faràs tota carretera a Barcelona? Sí. Però, gràcies santíssima, això sí que és força de voluntat. Em patejaré una estoneta a la game. Sí, compraré alguna, no sé, alguna Guinness al Carrefour, ah, no, al Caprabo, de l'Espai Gironès. Bé, sí, faré alguna cosa així. Vinga, sisplau, veu-te-la fora del centre comercial per fer-ho encara més depriment. Vull dir, és que... Què? Veu-te-la fora als bancs aquells de l'Espai Gironès, així encara fas més decadent. No. Sisplau. No, m'ho veuré a casa mirant una pel·li. Així em quedaré dormit més ràpidament. Vale, doncs... a la que et quedes adormit... vinga, va, tira per malsons. En Pritxa té un altre defecte, un altre desavantatge, que es diu malsons. Que malsons sembla el típic desavantatge que pots agafar... què pot passar, no? No pot passar res, bé. Va, tira. Tiro. Vinga, treu-me un set o menys, sisplau. No, per favor, no. Ai. Toma. Dorms tranquil·lament. Sorprenentment, dorms tranquil·lament. Llavors, deixem la teva la part d'en Pritxa. Uh-huh. I anem a la de la Toni. Anem amb la Toni, sí senyor. Vale, és... què és el dia següent, potser? Ho fem paral·lel? Vale. No, va, el dia següent. Dia següent? Sí, dia següent. Vale, pel matí, eh? A veure, la Toni també ha de fer un moviment de desavantatge d'inici de sessió, veritat? I tant. Perquè la Toni... què li passa a la Toni? De què és víctima? A veure, la Toni és una noia reportera. Digues Toni el nom la reportera. Complet. Òbviament és pel Roja i no és de París, és catalana. La cosa fa que ja pugui agradar a la gent. Llavors, sí. Té
uns quants problemes. Ella realment és una artista, però si vols escriure i guanyar-te la vida, o ets un Sam Brandon Sanderson i escrius 30.000 llibres en 2 setmanes, o estàs periodista. I ella és periodista. Correcte. Llavors, té una petita dèria amb alguna persona que ha vist una artista, una ballarina, que va veure cobrint un petit reportatge en un espectacle que van fer al teatre de... És el teatre que hi ha a l'Ajuntament, si no m'equivoco. La plaça del Vi. Molt maco, si voleu anar-lo a veure, és molt bonic de veure, està molt ben conservat. I allà va quedar completament encisada, captivada, però per... d'una manera que ratlla una obsessió malaltissa. Llavors, saps, l'Abril O'Neil també. Llavors, però no té 4 tortugues, ni una rata radical. Llavors, ella és víctima d'aquesta passió. Doncs anem a veure si la manté sota control o no. Molt bé, la manté a ratlla. Aleshores, què li ha passat per mantindre la ratlla? Quin impuls refrenable ha tingut? Quin impuls refrenable? Bàsicament ha sortit a la terrassa del seu pis i s'haurà fumat un cigarro que fa temps... Va deixar de fumar. Però de tant en tant, quan li donen aquestes dèries, necessita un pit. Ui, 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 la capacitat pulmonar pel seu saxofon... No, que la manté bé. Realment no fuma tant, però és que l'estrès és el que té. I si ets exfumador, ets exfumador per sempre. Això no t'ho treu ningú. Correcte. Vale. Doncs després de refrenar aquesta passió, entenc que és pel matí. Sí, és pel matí, però a primera hora del matí ja repiquen completament totes les imatges de la ballarina i no se la pot treure al cap. Bueno, però aconsegueix sortir-se'n. Que és el que importa. Sí, sí. Llavors, òbviament, si ahir era dia... Vinga, va, farem que sigui dilluns. Ahir va ser dilluns, avui és dimarts, vull dir... Dilluns. Fem un mes depriment encara. Vale. Doncs què fa la Toni? Com comença el seu dia? Doncs comença el seu dia amb un bon cafè, alguna torradeta, i poca cosa més. Ja vestir-se, bueno, mínimament arreglada per marxar. Com va vestida la Toni? Té pregunta. Per treballar durà una camisa blanca, uns pantalons d'aquests, com es diuen? Bueno, uns texans, queda més bé. Unes sabates típiques de Decathlon. Abric groc, diu. Però la tenia reportera el dia de color verd. Sí, era turquesa. Ho vam mirar perquè precisament pensàvem que era groc, però no, és turquesa. I el que farà serà... Bueno, sí, l'abric, vinga. Molt bé. I ja està, algú molt estàndard, se recolliria el cabell. I ja aniria a buscar notícies. Té una relació estranya amb el seu diari. La Coma. La Coma? També és un de bar, Girona. Sí, també és un bar de Cassà, però no entrarem en detalls. Llavors, té una relació mica estranya perquè mentre vagi aportant articles, després de la pandèmia, deixaven més llibertat els seus treballadors, no a tots, però amb ella sí, perquè fan més aviat articles una mica esporàdics. És freelance? Sí, ha de fer la merda de l'IVA i... Buf! Totes les històries. Pobre Toni. Sí, un martiri total. Sí, tio. Vale. Doncs, molt bé, va esmorzar, s'ha posat la seva jaqueta,
I on va? On està la coma? Si som rigorosos, la coma hauria d'estar a la punxa. Jo imagino que ella viuria... Sal? Ella viu a Sal. La frontera, Sal. Uf, Sal. Hòstia, és una xunguilla, eh? Era dur viure allà, però bueno, La Salvarga, sí, home, tio. No ens passem tampoc a la Salvarga. Bueno, va, sí. Som uns venuts al públic i fem tot el que voleu. Us posarem fanservice també, si ho demaneu amb prou ganes. I sí, sí, està per allà a la plaça del Barco. Joder, és pura decadència. Llavors surt d'allà, veu la plaça del Barco, recorda com era abans aquell vaixell amb fusta de veritat, on els nens quasi es mataven cada dos per tres, si no es clavaven 30.000 estelles en aquella fusta ja amb més tèrmits a dintre que qualsevol casa vella. I ara és un d'aquests parcos quasi de plastilina fet per nens. Que a veure, sincerament, no ho trobo malament, eh? Vull dir, està bé que els nens sobrevisquin a la seva joventut. Bueno, els dels 90 també vam sobreviure, no passa res. Això és molt relatiu. Vale, i... Està per l'entrada de la coma, no? Sí, arribarà... Arribarà... Hòstia. Perdó. Sí, molt bé, Titània. Aniria, a veure, li queda lluny, però... Tampoc... Podria arribar-hi peu. O agafant alguna línia de bus. Són una merda les línies de bus de Girona, però... per allà, si no recordo malament, n'hi havia un bus que anava recte i sí que la deixava a prop de la Punxa, que és on hi hauria el diari. Vale. La Punxa és un antic... és un tio a si no m'equivoco, l'Escola d'Arquitectes, queda molt a prop de l'estació. Un edifici molt bonic de veure, feta per... era Rafael Masó, no l'arquitecte? Crec que sí. És el que vam anar a veure d'aquella casa. Mm-hmm. Ell és l'arquitecte de la Punxa. Ja està. Moment de turisme. De pedanteria local. Vale, doncs, quan estàs arribant a les dues últimes parades de bus, puja una persona que coneixes, que es diu Clara. Clara? Clara, sí. Clara de noche. I la Clara és la fotògrafa de la coma i puja. S'estava liant un piti a la parada i segueix fent-ho mentre s'acosta a tu, perquè t'ha vist des de fora. Sí, s'estava liant un piti, però tot i així anava mirant cap al bus per no perdre'l, perquè la freqüència dels busos no és la mateixa que Barcelona, que ja és terrible. Diu, hola, què tal? Ei, Clara, què tal? Ahir vaig estar fent fotos per l'última... pel teu últim reportatge. Vols veure-les? Les tinc al mòbil. Vale, va. I va fent aquesta mena de balanceig raro, perquè... és el seu tic. El seu tic, ella és així. No, sisplau, no és d'aquestes persones que no pot estar quieta. Sí. S'acaba de liar el piti, se'l posa darrere l'orella i s'asseu al teu costat, molt, molt al costat, tocant amb tu. Quasi que... agafa el mòbil, quasi que te l'estampa a la cara i diu, mira, a veure què et semblen, a veure si encaixen amb la idea que tenies. Va fer una mica, ho posa bé, per quedar-se a certa distància. Sí, a veure... Ah, mira, no està una mica... Anava a dir desenfocada, però llavors s'ho repensa i diu, no, està perfecte.
Se la plasteja molt... Si torna a dir, torna a fer el mateix. Però creus que encaixen? Creus que encaixen o... com ho veus? Sí, perfecte. Està molt bé. I quina t'agrada més? Mira, en aquesta volia... A què n'hi ha? No, ui, n'hi ha moltes. Comença a passar, fa scroll a l'àlbum de fotos del seu iPhone... Però crec que es diu Carret, en els iPhones. No sé, bueno. I va passant, i et va explicant què tenia en ment quan va fer cada foto. N'hi ha algunes que són tan conceptuals, de un color, una cosa així, però no té res a veure amb l'article. Bueno, és igual, però ja l'ha fet igual. De tenir arriba un moment que està en la mirada a l'infinit, com únicament reaccionarà si arriba a la parada que toca de la coma, com per intervenció divina. I ara he pensat que justament la punxa estava en contradirecció d'on anava, per tant havien d'anar al carrer de dalt, no la punxa. Vols que fem una tirada per veure si et saltes la parada? Què vols que tiri? No ho sé, estic mirant què pots tirar. Entablar combat, és una bona idea. Oh no, és igual. Bueno, pot ser un actuar bajo presión. Sí, vinga, va. No tenies així. Olé. Ei, mira, aquí a la parada. Hem de baixar, no? Hòstia, és que tinc molta feina, perdona. Vaig tirant de cap a dintre. Vinga, ens veiem, eh? Vale, sí, ara ens veiem i li passo això al jefe. Doni, encara que ell no hagi acabat de parlar, ella no tenia marxat. Oh, que borde. És que és molt pesada. Sí, la Clara és una mica plasta, però bueno, fa el que pot. És que també és molt jove i realment vol fer-ho bé, a més que és una d'aquestes persones tan nervioses. Però bueno, l'últim que veus és com es treu el piti de darrere de l'orella i es posa a fumar. La Toni camina més ràpid, i que com senti l'olor de tabac, li donaran ganes de fumar un altre cop. Perquè entre el del matí i l'estrès que li està generant ja la Clara, només de començar, voldrà tornar a fumar. Vale. I, a més, senyora Toni, vostè té una cosa que és perseguido, que potser ara seria un bon moment perquè ho tiressis, no trobes? Sí, endavant. Segurament l'iPhone ha registrat la seva veu i ha donat la seva geolocalització. Collons, ja et dic. I tant. Pots comptar-hi amb això. Sí. XIV. Tens un punt. Un punt per fer servir quan vulguis. De... els seus perseguidors. Vale. Doncs, quan estàs entrant a la coma, per el rabillo de l'ojo, veus a l'altra punta del carrer com una ombra, com de diverses persones que per un moment penses que reconeixes, i les seves veus també et són. Diuen algo que et fa pensar en aquestes persones que et persegueixen des de fa tant de temps. La Toni entra ràpid a l'edifici de la coma i es posa en un lloc on hi hagi una finestra. Intenta mirar cap a la direcció de les persones, a veure si encara hi són. No hi són, però pel carrer sí que just en la frontera del camp de visió sempre et sembla veure-les durant una estona. Al cap d'una estona potser ja marxa, però al principi no et pots treure aquesta sensació inquietant. La seva respiració s'accelera i anirà primer al lavabo per refrescar-se la cara i no descarta per somnar altre piti. Entra la Clara, precisament, i fa una olor a tabac. Uf, mare meva, te la podries fumar amb ella. Pensa, n'he posat una merda. Vale, doncs què fa? Va al lavabo. Va al lavabo. Es tenca, no pixa ni res, senzillament se vol la tassa al vàter un moment,
recolzant-se darrere, esbufegant. Té el cigarro a la mà, però encara no l'ha encès. Ui, què ha passat? Ah, vale. Està embarallant. Vale. Doncs, mentre té el piti a la mà, com indecisa sobre si anar a fumar-se'l o no, o sortir, no, o què fer... Toc, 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 toc! Falta molt! No respon. Toc, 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 toc! Què hi ha aquí dins? Joder! Que l'altre no funciona, he de fer servir el lavabo. Guarda el cigarro, obre la porta i se'n va. Era un company. Amb cara d'estar-se cagant a sobre. Si passa al cap d'una estona notaràs una deliciosa fragància al lavabo. Perquè aquest sempre deixa una fragància deliciosa al lavabo. A primera hora del matí. S'haurien de fer servir velos i mietes aquestes per tapar aquestes coses. Perfecte. Llavors anirà al seu lloc, farà la seva feina, buscarà la següent notícia que hagi de... o si l'han assignat alguna història per fer. Si hi ha alguna cosa per investigar, si no... s'anirà a buscar el típic reportatge de diari... És que si diari de Girona existeix. La Coma? Diari comarcal. Vale. Vale, vale. Doncs, bueno, sí, són... les típiques notícies, un agricultor va aconseguir una carbassa en forma de cor... Vale, ja, això és molt... Això és molt, molt de, típic de ciutat. No tot és així, vale? Hi ha coses, passen coses però també fora de Barcelona. Però també se'n parla, sí, es parla el puto TN. Boníssim, comarcal. Comarcal, oh, fantàstic. Però boníssim. Tu no facis cas al TN. O sigui... Però la Coma vol ser el TN, en el fons. Diuen que no, però volen. Però no és un diari que llegeix gent de Barcelona. No passa res. El trasbassament, mira, es pot parlar del trasbassament del Ter i de Llobregat com Barcelona et roba l'aigua. Això és un titular bastant habitual. El que si tu te'n vas al Delta de l'Ebre i coses, llocs així, diuen de com Barcelona vol robar l'aigua del Delta. Ah, també han trobat una càmera de fotos de la Guerra Civil a l'Unyà i han rescatat el carret i han pogut restaurar alguns dels negatius. Bueno, aquesta mena de notícies així com random, que, bueno, sí, d'acord, coses que passen pel món i per la comarca de Girona, pues sí, sí, troba aquesta mena d'esdeveniments. Sí, i molts parlen de Barcelona, està clar. Perquè Barcelona és canon. Què sent la Toni respecte als barcelonins? Un cert regust d'enveja. Perquè tenen... Que lleig. A veure, tampoc és que hi hagi cap mena d'escenari on te pugui trobar-se còmode musicalment ni culturalment. Hi ha poca cosa, però hi ha sí? Algú que existeix, no com a Girona. Perquè la Toni... A la Toni què li agrada? Quin és el seu rotllo? La Toni toca el saxofon. M'encanta tocar-lo. Tot i que la música que li agrada és el psicobilly, tota la música que sigui gòtica depriment i similars. És que és una xicandet. Sí, un rei a la devesa seria complicat. Més que res, perquè ja han tingut... Crec que ja van haver de cancel·lar la festa de la UDG aquest any. Els veïns ja porten més... Quin greu. Tantes càrregues contra les festes allà. Desgràcia. Vale, doncs... Doncs bé, bé. Sí, és... No se sent còmode amb el panorama cultural de Girona. No, com moltíssima gent a Girona. I per això se n'ha d'anar doncs, a Platja d'Aro, o a Sant Feliu, o a llocs així, on sigui escenari alternatiu. Molt bé. Per poc que sigui, però n'hi ha. Perfecte. I alguna vegada ha pogut cobrir alguna notícia musical?
Molt poques vegades. I les que cobreix, doncs, li retallen a tort i a dret. Òbviament, al final el diari hi publica el que vol. Sempre acaben pàgines, doncs, de, o al final, o la zona cultural, que ningú llegeix. Pobre Toni. I llavors, va estudiar a Barcelona, això sí. Periodisme. Clar. Molt bé. I què més fa la Toni durant el dia? Ah, bueno, també té... Periodisme a mà. Exacte. Exacte. A veure, si se'n va a cobrir el típic notícia d'una botiga que acaba d'obrir nova i que no sé què, o... Si no em ve tant a l'any del sac, sí, exacte. Llavors, material el temps, recopilant informació, quatre xorrades... Faria l'article, intentaria fer-lo molt literari, parlant de nova botiga que obre molt producte artesanal, tal, les millors ratafies, segons el TripAdvisor o no sé quin altre baròmetre de contatge de qualitat. Realment faria una obra literària, més que no pas un article, perquè al final... Sí que és pedanta, sí, com diu la Titània. És que poca cosa més pot fer. És pedanta, pedanta, la Toni. I quan acabés de la feina, doncs aniria al gimnàs de boxa dels seus tiets. Molt bé. On te porta entrenant durant molt de temps i ara tant tant la fent classes. Està expandint. La nostra terra.cat, gran, gran referent. Veig que la Toni està expandint horitzons, doncs. Bueno, llavors estarien allà en el gimnàs, entrenant. Vale. Doncs quan surt del gimnàs, es troba una persona esperant-la a la porta. I aquesta persona ja la coneix. Ja s'han vist amb anterioritat, veritat que sí? L'Àngela, sí. La Toni ha hagut de... Bueno, com a bona periodista que és, es fica molt en molts llocs i ha de buscar informació fins i tot de detectius privats. Hola, Toni. I li estén la mà com per donar-li? Superformal. Li dóna la mà, Àngela? Bueno, ara feia temps que no estàvem en contacte, oi? Com vas de feina? El típic. No sé, potser demà surt una carbassa en forma de cor a la primera plana del diari. Ai, que ets enginyosa. No m'estranya que escriguis coses pel diari. Veuràs, he parlat fa una estona amb el teu amic Pritxa. Com porteu la relació des del que va passar, bueno, aquell desafortunat esdeveniment amb la vostra amiga? La portem perfecte, ni ens parlem. Vaja, bueno, doncs mira, potser tindràs una ocasió per aprendre la vostra amistat, perquè, veuràs, he parlat amb ell i és que m'ha arribat un cas d'un noiet anglès que va vindre aquí de vacances i es va suïcidar quan va tornar. Aleshores, els seus pares diuen que el noi estava molt canviat quan va tornar, com si alguna cosa li hagués canviat la personalitat durant la seva estança a Girona, que no era tan... que no va ser tan prolongada en el temps. I bé, volen que investiguem. No és que tinguem moltes dades, però potser amb els vostres talents em pugueu ajudar a investigar-ho. Què en penses? I li tendeix un altre sobre, com el que li ha donat abans en Pritxa. No teniu agafa. Està intrigada pel canvi de personalitat. És el mateix que deien de l'Elisa. Que seria rehabilitat i, de cop i volta, va recaure de cop.
Sí, bé, a vegades aquestes coses passen, però bé, sí, sempre són successos que val la pena investigar perquè, a vegades hi ha coses darrere. El Toni mira el sobre, treu, entenc que hi ha el mateix. Té exactament la mateixa informació. Llavors, recorda una cosa, veure tots aquells tiquets. Quina cosa recorda? Dos d'ells, el museu i l'hotel, també estaven entre les pertinences de l'Elisa, del final. I li diu a l'Àngela. No. Vale. I què necessites que busqui? Perquè què li va passar? On te va conèixer algú que li va trencar el cor? O com? Això és el que vull que m'ajudis a esbrinar. Potser... Sí, jo també aniré a preguntar per aquests indrets, l'hotel, tot. Però bé. Potser tu puguis accedir-hi des d'un altre àmbit. Potser puguis abordar aquesta informació amb un altre punt de vista. Va, t'ho miraré. Moltes gràcies, t'estaré molt agraïda. La nòmina com l'altra vegada, eh? Que aquí l'IVA no es fa sol. A quants dies? 60? Però que visc d'aire. Hòstia, pues 60 no és res. Els que cobren a 90 dies, què? Bueno, és el seu problema, però... Les factures han de pagar, Els també. pobres autònoms. Bueno, va, d'acord, mirarem els meus gestors de que sigui 30, però... Intenta, sí, ja em diràs. I estigues en contacte amb en Pritja, que també estarà investigant aquest cas. Ara ja li diré alguna cosa. Molt bé. Suposo que Sí, parteixen. marxa. Bueno, li torna a tendre la mà, supercorrecta i superformal, i marxa, se'n va. No tenen agafa el seu telèfon. Truca en Pritchard. Té un fons de pantalla de... Saps aquelles nines de la... Com es diu? De porcellana. Sí. Que és I mona. truca amb Pritchard. Vale. Sort s'haurà canviat el telèfon i no l'he de fer. Doncs anem a veure si li agafa o no. Si surten parells, li agafa. Sí, li agafa. Sí, anava a no agafar-lo, vull dir... Bueno, hem quedat que anava a mirar una pel·li mentre es bevia una Guinness. Podria no agafar-li. Sí? Ei. Toni? Ei. Què passa? Ha passat alguna cosa? M'ha vingut a parlar l'Àngela. Diu que ja ha parlat amb tu. Ah, sí, això. El cas aquest. Escolta. Aquests tiquets, tenia uns d'iguals, l'Elisa. I ja sé que són llocs molt concorreguts, però quina necessitat tenia l'Elisa d'anar-se'n a un hotel vivint justament a Girona? Potser va conèixer algú que no era Trigo Limpio, no sé. I també es va matar. Les seves dates eren de després de la rehabilitació, també. No, quan va recaure. I les dates aquestes? I notes soroll fressa de papers a la banda d'en Pritja, que deu estar consultant també algú de... això, deu estar consultant també els seus propis papers. I diu, i quina... Ostres, les dates... No acaben de coincidir tampoc amb les de l'Elisa.
Clar, això és més modern, no sé. Sí, però van al mateix lloc i al cap d'un temps un dia se suïciden. Sóc reportera, vale? Necessito fer veure que hi ha lligams amb les coses. Necessites material. Ah, els articles no s'escriuen sols. Bé, doncs, mira, podries anar a preguntar per allà, no? I tu? No vens? Vols que vingui a preguntar? Saps que jo treballo millor en... Ai, com es diu? Soc més de back-end. Però vale, va, sí, vols que t'acompanyi? Fes-ho com vulguis. Jo aniré demà al matí a l'hotel. Segurament enganxaré... És dimarts? Tia, jo treballo. A veure, a quina hora vols anar? Mira, podem anar pel meu descans. Pel teu descans? Sí, cap allà a les 11 o així. Una pregunta, on té la botiga amb Pritxa? Per quina zona? Serà cèntric? El barri vell és complicat que la tingui, però... He pensat que la tenia a prop del riu. Prop del riu? Però clar, no sé, en alguna zona on tingui sentit que pugui tenir un negoci d'aquests petits. No, més o menys de barri. Ah, vale, sí, una altra sortida. Prop de la Facultat de Medicina. I per Maria. Perfecte. Vale, pues sí, per allà. Vale. Però bueno, pot agafar la moto i es planta ja en un moment. Vale, doncs quedem demà. És que m'agradaria anar-hi a primera hora. Quan els del servei encara no estan frescos. Però bueno, sí, va, anem al teu descans. Val. Sí. És que en Pritx és un mag. I diu... De moment no li diguem res a en... a l'Albert. Val. Sí, no? L'Albert... Bueno. Ell tampoc ha estat mai involucrat en aquests casos de l'Àngela, per tant... Sí, està bé. Que sospites. Txan-txan! Doncs això. L'Albert és l'altre membre de la banda que encara està viu? Vinga, podeu deduir, podeu posar quin instrument tocava cadascú? Llavors... Ens veiem després, demà. Demà. Perfecte, jo... Jo... És en Pritxa, el bateria! No és... no! És el contrabaix. Exacte. Double bass. L'Elisa, la bateria. Sí. Pum! I l'Albert és... Hem destruït és el... És la veu. Oh! Molt bé. Pobre bateria. Ai. És la que va morir. Bé. Doncs, molt bé. Penges i què fas? Com passes la nit, Toni? Bueno, com que està una mica nerviosa, passarà per davant de l'escola de música, de l'escola de dansa. Per l'escola de dansa. Per passar-hi. No espera... Una cosa totalment aleatòria i no programada. Vale. Doncs això potser... Potser podria tornar-te a desencadenar una víctima de passió. Vinga, va. Vinga. Passió. Oh, has fallat! Uf, genial. Vale.
A veure, què passa aquí? Si treus menys de 9? La veus? La veus, tot i que està d'esquenes, però la reconeixes fàcilment. Què fas? Està parlant amb una noia i un noi. També esvelts, que tenen pinta de ser companys de ball. Està veient que està dintre o està fora de l'escola? Està just al vestíbul. Però, o sigui, està a la porta, just a la porta. Com que anava a marxar, però l'han entretingut. Es queda embadalida. Sents el seu riure, que sona amb música celestial. Té una veu tan clara. És com si fos un síndrome d'Estendal. Tan... Quasi. Exacte. Sí, és... Què és aquest? És una dolça melodia per tu, el seu riure. És un oasi reconfortant en aquest moment de revelacions, de suïcidis i de com potser no era tant un suïcidi com creia, o de la seva amiga. Veus que la noia, que per cert com es diu? Això ho havia dit tu. Per què heu parlat mai? Ah, potser va fer alguna amago d'entrevista amb ella. Bona nit, Titània. Bona nit, Titània. Moltes gràcies per venir, Corells. Ué, merci. Hauran parlat alguna vegada a mode entrevista quan van a fer el reportatge de l'obra que van interpretar. Vale. Doncs veus que la noia comença a girar-se cap a tu. S'està despedint dels seus companys. Es posa, sobresalta una mica i intenta com sortir d'allà molt de manera destralera. Això demana una tirada. Amb tenir un cigarro a la mà, quina tirada. A veure, què podria ser? Podria ser això, actuar bajo presión, no? De sota pressió. Revela'm una complicació. Hi havia un vehicle d'aquests que escombren els carrers i aconsegueixes amagar-te darrere. Però t'estavelles contra l'operari que estava escombrant coses, causa sobre seu, i que veieu els dos a terra. I el tio et comença a dir, però que joder, mira per on vas, què collons fas? Mira tu, imbècil. Oh, joder. Per escombrar, no? Però no per tirar la gent al terra. I s'aixeca ràpidament expulsant-se, ja amb el pit i a la mà. Joder, puto jovent de merda d'avui dia. Ja no teniu respecte per res ni res. Joder, que t'estic parlant. Treballa. Perquè entenc que marxes. Sí, aixeca. Quasi com tapant-se com pot. I s'encés el cigarro. I sents que diu, imbècil! Treu a més a més fa la típica calada d'estrès, o aquella calada de ràbia. Vale, doncs sí, quan marxes sí que veus que la... Sí, també fa tu sí. Que, clar, comences a caminar pel carrer i veus que la ballarina va darrere teu, però no sembla haver-te reconegut. Va darrere, bueno, pues, reduir el pas. Això és molt per processar, vull dir, ella no, la Toni no està preparada per gestionar aquesta situació. Se sent segura de com va vestida? No se sent segura no se sent segura de res, ni d'estar caminant correctament. No, és que li tremolen les cames.
Joder, li tremolen molt. Pobre doncs, Toni. Para un moment, en un intent estúpid de fer veure que no l'ha vist, com posant-se la mà a sobre, en plan, estic pensant en algú i realment no està pensant en res. Òbviament és una mala idea. Ho sap, però... Ei! Deixarà passar a la ballarina. La deixarà passar? Sí. Doncs sí, sí, poc després, la ballarina l'avança sense mirar-la. Bueno, li dedica una mirada així com... Perquè, clar, l'ha vist que es barallava amb l'operari del camió d'escombraries i l'ha mirat en plan que, bueno, però tampoc ha fet gran cosa més i segueix caminant, ara es posa ella davant teu, amb uns passos també superelegants. Veure-la és màgia, és màgia pura. Ara camina darrere. És com veure la nostra gata caminar amb aquests passos tan sexis que té. La Toni la seguirà a darrere, a certa distància. La segueix? Sí, sí, allà al darrere. Bueno, a veure, no vol ser stalker, el que passa és que no, ja. El seu propi embruix l'està fent seguir. Seguir-la, és algo malaltís, quasi. Vale, doncs comença tu, sí. Ha fotut una calada mal feta i... Està fumant? No, tu, la Toni, perdona. Ah. Llàstima, perquè estaves molt a prop i fa el gest d'anar-se a girar cap a tu. No, és que ja, vull dir, més malament no pot quedar ja, és com resignació de... Disaster lesbian. T'arriba una nota de la seva olor, barreja entre perfum i potser, bueno, olor corporal perquè ha estat fent exercici, ha estat ballant. Uf. Ensopegues. En sèrio, és que no pot ser tan tonto tot plegat. Però no es gira i segueix avançant amb passar cada cop més ràpida. I tu has ensopegat, però no arribes a caure, eh? Sí que et miren un parell de vianants, però ja està. Què fas? Intenta fer... juntar prou força de voluntat com per canviar de vorera i anar a un altre carrer. És que... No... Està sent massa patètic tot plegat. Pobre. Vale, doncs pues sí, va a una altra vorera. I veu com la noia també gira per un altre carrer i ja la perd de vista. Llàstima. Se sent molt malament per dintre del Toni. No és per menys. Està molt ensupida. S'arrepenja durant un moment en una paret, quan no mira ningú, pensant... Per què? Per què sóc així davant d'ella? Doncs perquè estàs enamorada. No pot ser tan obsessiu. Però la teva psique és així. Et porta per aquests camins, per aquestes espirals autodestructives. Tens de fer una calada al cigarro. Se li ha acabat. I el tira al terra. Tot i saber que estava malament tirat al terra. Però com a mínim el trepitja. Bueno, clar. Vale. Això és automàtic, trepitjar el cigarro. Vale, perfecte. Una burilla. Molt bé, i què fa? Ara ja és una hora considerable, no? Sí, no, ja se'n va a casa. Se'n va a peu directament per intentar esbargir-se com pugui. Molt bé. I si arriba a casa, entenc que no hi ha cap problema. Es posarà a escriure.
Escriure què? Poesia. En sèrio? És artista. Oh, és la que escriu les lletres del grup? No, clar. Oh. La liricista. Liricista en català seria? Lletrista? Lletrista. Sisplau, expert, ajuda'ns. Com es diu? Doncs es posarà... Bueno, es posarà a escriure... algú molt... molt com... lletrista. Doncs, sí, era lletrista. Òbviament, molt dark, molt depriment, molt d'amor melancòlic, quasi dantesc. Oh! I entenc que... bueno, no hi ha ningú que ho miri, però... Perquè on viu la Toni? La Toni viu a... bueno, a la plaça del Barco, hem dit, prop de la plaça del Barco, si més no. I un cop ha escrit, com que el cant no era el seu, agafa el saxo una estona i encara que sigui tard, es posa a tocar la música que en dia acorde amb aquella lletra. Que gossa, tocant música sí. Per la nit, que cabrona. Sí, és allò que nosaltres detestem tant quan ens ho fan, però bé. Vale. Doncs, tiraràs una cosa que seria... Hòstia, no sé. Per veure si molestes els veïns? Percepción, potser. Observar una situació o què? Talent artístic? Hombre. Vinga, va. Vale. Bueno, és l'avantatge que té. Sí, carisma. Òbviament, com ho saps? Talent artístic va amb carisma, justament. Vale. I ara és quan hi ha una pífia. I hi ha una pífia. Oh, no! Serà una influència d'un canal que coneixem o no? No sé. Doncs, aviam què passa quan la cagues amb això. El veí de dalt puja la seva música just quan portes, 3 minuts o així tocant, amb reggaeton. I veus que el tun-tun-tun-tun-tun se't fica al cap i es pica ja i no marxa i és cada cop més fort. Intenta tocar més fort, tot i que no crec que tampoc pugui, la capacitat pulmonar és la que és. I però no, és que no pot derrotar a un subwoofer a tope. No saps quan comença una cançó i acaba l'altra, total. Total. És que són clones pitjors que els de Star Wars. Aquests sí que són dolents. Vale, doncs... Doncs què fas? No, la teva música de saxo no pot contra el poder maligne del reggaeton. Vas donar per vençuda i es posa taps a les orelles i acaben anar a dormir. Sí, doncs al cap d'una estona el reggaeton afluixa, maduixa i ja està. A més, s'ha sentit algun crit d'altres veïns que diuen: joder, pareu aquesta merda, cabrons! Aquí la gent treballa! Fill de puta! I coses així. Bueno, bé, cap problema. A mi no em poden acusar. Qui té la música a tope ara mateix és el reggaetonero de baix. No, de dalt. Però és el de dalt. El de baix segur que també ho és, però... Vale, doncs sí, se'n va a dormir i ja està. Perquè la nostra amiga no té malsons, per tant no ha de tirar res. Pritxa, tu no has tingut malsons.
però alguna cosa del somni t'està torbant molt. Estàs en un... en una zona rocosa, alta, com uns penya-segats. Sota els penya-segats és desert, és sorra. I hi ha com unes làpides. Hi ha unes persones que estan fent com figures en la sorra. Reconec alguna d'aquestes persones? No els reconeixes. El seu cavall és gris. La seva carn quasi també. Si t'hi fixes bé, els hi falten trossos. Hòstia. I pots veure que no és que s'estan movent perquè sí. Estan sortint de les tombes que hi ha sota. Cony. Que xungo, això també em donarà inspiració. A mi, però... A sobre de l'horitzó, en, aquest, en aquesta terra, hi ha uns punts de llum. Quasi fent la forma del sol, però no estan il·luminant. No és una llum càlida, tampoc. I darrere teu, tot de siluetes que es dibuixen amb ulls amenaçadors. Aviam, Pere, que tenim una nova imatge per posar. No pots evitar preguntar-te què és això. Ho he vist mai abans? No has vist mai. I et despertes. Hòstia. Suat. Joder, quin mal rotllo. Encara està tot just arribant la primavera. Bueno, encara no s'acaba l'hivern, més aviat. Però estàs molt alterat. No pots fer més que preguntar-te si aquest somni és una pura fantasia o és un eco de successos futurs. Potser un nou cigaló al bar del costat m'esclareixi les idees perquè... Sí. Mare meva, mai més! Ah, sí, un pollo verdent de flors, molt bona! O quals... Ja veus. Els gavatxos que baixen, també. També, també. Fem parades a certs locals. No es parlen d'això aquí. No. Doncs sí, sí. Torno a fer la meva rutina del dia, que cada cop contempla més això, fer cigalons, fer un cigaló abans d'anar a treballar. De reull sembla veure un altre cop la... Elisa. Joder, en pitjor està que se sale, tio. De fico, respira molt intensament i desapareix. Cap d'una estona la tornes a veure. I desapareix un altre cop. Joder. Vale. Bueno. Joder, això està empitjorant ara. I just quan hi ha hagut un moment a la botiga que has hagut d'anar al lavabo a cagar, perquè, bueno, has pogut posar abans la caga. I ara em toca a mi, no? Home, clar, ah. Estàs cagant. Això és per menjar tanta fibra. Per beure tant d'alcohol i cafè. Clar, i llavors l'Elisa se t'apareix aquí davant. Què dius? Hòstia puta! I caic cap endarrere, quasi m'estampo contra la porta. I tal com ha aparegut, ha desaparegut. Joder! I li dono un cop a la porta. Pa! Hòstia! He xugat el cul primer. Quina merda! Acaba sent l'hora de reunir-te amb la de Toni. Correcte. Doncs sí, sí, anem cap allà. Bueno, anem. Vaig cap allà. I arribo amb ella, la reconec fàcilment, que porta
el mateix abric del dia anterior, no? Sí. Quasi igual. Vale. Només canvia la camisa, potser. La seva sabata és quechua. No el decat l'on. Després del que va suar ahir, amb l'experiència de carrer. Molt bé. Doncs, sí. La reconeix ràpid, s'acosta a ella i diu, ei. Ei. Què tal? Què vols que et digui? Ets a veure ahir. No canvien res. Quina ciutat vius? No, no ens vam veure. Vam parlar ahir. Vam parlar, això sí. Som-hi o què? Vinga, va. Bé, va, on està la foto? Espera, que ens ensenya una foto. De l'hotel. No la vaig posar, però tema de l'entrada. Vale. Aleshores, d'acord, aquí és on estem. Algun... Els dos han quedat a un hotel bastant antic, que hi ha a Jaume I, cap al final. Molt a prop de la plaça, l'antiga plaça de Toros. Entra a la recepció i hi ha tot de gent fent cua amb les maletes. No oblidem que Girona és una ciutat molt turística i tots els hotels, al final, estan quasi sempre en temporada alta. Sobretot de guiris, perquè per ells la temperatura que tenim aquí és estiu sempre. Estiu i infern. No hi ha més. Vale. Ostres! Hombre! En Tita Freda i els seus amics! T'han fet una rei, moltes gràcies! Hombre, merci, què tal? Estem aquí investigant suïcidis per Girona. Bon vespre. Bon vespre, bon vespre a tothom. Amics és una paraula massa gran. Sí. Molt bé. Doncs sí, estem a l'entrada del Ultònia. No vas a dir el nom. Ai, no? Per què? No, ara estem fent publicitat. No volia fer-li publicitat. Però és dolenta, aquesta publicitat. Però és publicitat. Ara tothom, quan vaig a Girona, ho té Ultònia. I tant. Bueno, a veure, podem fer si ens paguen, però si no, no. Ai, sí. Però jo vull que ens paguin els de Novell. Els dels cafès Novell o les cerveses Montseny, sisplau, promocioneu. No, no podem fer. No han sortit encara la partida. No podem parlar d'això. Però són el meu... No, no. Són el meu... amor... corporatiu. Bueno. Ja, fins ara. Fins ara. Bon profit. Vale, doncs sí, trobem. Sí, exacte, aquest Ultònia. Doncs trobem un recepcionista espigat, així com repenjat, així com de qualsevol manera, molt jove, fent un xiclet. Hola. Ah, oh, és aquest! Sí, és aquest. Vale, sí. Posa André a la seva plaqueta de treballador. I, mentre fa... es va tocant el bigotet. Que el bigotet té un brillo especial d'aquests com de greix. No, Toni... li dóna molta grima, el bigoti d'aquest home. Doncs mentre la Toni pensa en la grima que li fot aquest bigoti,
L'André, el recepcionista... Ah, no, André, no. André. La mira. Gira els ulls, només els ulls. La cara segueix enfocada cap en Pritja, però els ulls giren cap a la... cap a la Toni. Diu, sí? Necessiteu quelcom? Sí, és que ens han dit que en aquest hotel hi ha una terrassa molt guai. I clar, estem aquí i volem prendre alguna cosa. L'ascensor està allà, no? I què podem pujar? Però no obre pel matí la terrassa? Obre al migdia per fer el vermut? Obre pel matí. Bueno, però en aquest cas s'hauran de guanyar. I ara torna a mirar en Pritja. I en Pritja diu, no, home, però a veure, ja he vingut algun cop al matí? Això no és veritat. Està obert. Fem una tirada algun de nosaltres per influir en aquest imbècil? Què et sembla? Sí, sí, la Toni, sincerament, es posarà davant d'en Pritja perquè sap que Pritja no és molt... molt donat a parlar amb gent, en general. No, però... res. Vale. Però res, ah? Res, sí, sí, no, no, pensava... Sí, Pritja bona, brava. De la Costa Brava, més o menys. Pritja brava. Ai. Pobre Pritja. El cas és que la Toni sí que intercedirà directament i ja li vendrà la moto del tema del periodisme, de... no, és que... clar, venim aquí perquè estem fent un reportatge i tal, i volem fer les millors vistes de la ciutat, dels hotels que hi ha, per poder-ho publicar en el diari. Oh, el diari dius? Bé, sí. Potser podria explicar-te alguna anècdota divertida o alguna cosa així. Estaria bé sortir al diari, sí. I veus que es va toquetejant el bigotet i... Tinc ganes de rebentar-li la cara. I mentre es toqueteja el bigotet, es toca la placa on posa el seu nom i aleshores posa la mà a la recepció i tamborilea amb els ditets allà. I veus com deixa la marca de l'empremta dactilar en la superfície brillant del marbre. Com acte reflex, la Toni s'ha tret el seu paquet. Jo crec que fumaria, com que no té gens de bon gust amb el tema de tabac, Ducados. El típic paquet de Ducados, i llavors és merda, estic en un interior. Sí, aleshores, què serà? Sí, bé, bueno, sí, podem entrevistar, cap problema. A més, sempre dona més bona relació amb el lector el fet de que la gent humana dels llocs expliqui sobretot anècdotes i pugui comentar. Estan deixant en sèrio. Doncs sempre si pot sortir alguna anècdota, alguna vivència o fins i tot qui són aquestes grans persones que hi ha darrere aquests llocs tan icònics, seria perfecte. A veure, jo no porto aquí massa temps, però bé, sí, bé, gent de tota mena, això està clar. Sí, de tota mena, de tot arreu del món, no? Suposo, perquè veig aquí també hi ha molta gent, moltes maletes i... Sí, sí, per suposat. Sí, venen a passar setmanes senceres, venen... jovent, parelles, a fer... ja m'enteniu? Sí, clar. Això és molt fastigós. Diu per si mateix, eh? És molt fastigós, això, però bueno. No ho diu en veu alta? No, clar que no. Ai, vull dir... que la Toni ens ha sortit una mica primmirada. Clar, és que... a la Toni li ve un flash d'aquest home al llit sense roba i diu... horror.
Aleshores, clar, la Toni s'esgarrifa una mica amb aquestes coses, sí. I clar, s'ha tornat una mica, ara mateix la Toni, l'has descentrat. Llavors, hombre, aquí, la gent que... Un altre raid, bones. Ai, moltes gràcies. Què tal? Merci, merci per la raid. Ja hauríem de fer alguna cançoneta. Perquè... Sí, hem de fer alguna cosa d'aquestes divertides que fan els streamers seriosos. Per... Bueno, mentre el Berlei. Sí, vale. Llavors, clar, és que no se n'han cert... Bueno, a part de donar-li bastant de pel·lícula durant un rato, perquè fer-li la pilota i tot tal i qual, perquè clar, és que últimament estan dient que la gent que torna d'aquí, de Girona de Turisme, doncs està tornant molt, molt deprimida. Segur que és per la gran experiència que viuen aquí, i que quan arriben doncs ja no saben viure sense aquesta increïble ciutat. Camela tal. Carisma? Sí. Em fa gràcia el que ha dit lo coixet. Ciclistes. Sí, ara està rebentada, ciclistes. Sí, sí, aquí en Carles sap de què va el tema. Sí, sí, abans no podies anar pel barri vell per culpa dels turistes i ara pots anar per culpa dels turistes i els ciclistes. Un horror. D'acord, doncs... A veure, oh, sí. Estan de Banyoles també, gran clàssic, aquí Besalú. Besalú i Olot. No, Olot no va ningú. No? Olot anem nosaltres. I van a menjar patates. Anem nosaltres a turisme, llavors ens tenen allà com l'escòria humana que ve allà a ocupar els carrers. Vale, veus que l'André, quan has dit això de que la gent torna molt deprimida de Girona, obre els ulls i diu... Però, com que deprimida, jo... Bé, que però quina mena d'article és aquest? Igual no vull sortir allà. No, és un article de l'hotel, només són rumors. És completament per desmentir-ho. Vull dir, tot el que tu vulguis que digui, ho diré. No publicaran res que no es pugui publicar. No sé si... bé... No sé si potser hauria d'estar aquí el meu encarregat també per parlar d'aquests temes. I veus que ara es toca el bigoti un altre cop, però amb nerviosisme, ja no és en plan... Ah, no, cap problema, vull dir, si vols parlar amb el teu encarregat, no... No suposo que amb el de cap tampoc volem exposar-te a problemes. Doncs sí, et remet el seu encarregat. O encarregada, el que sigui. Encarregada. O encarregadi, és igual, el que sigui. Que tinguis pensat que sigui l'encarregat en qüestió. A veure, com és aquesta persona? Oh, per favor, oh no. És el mànager. Jesus Christ. Òbviament no és el Toni real. Suposo que tothom ho ha deduït ja. Doncs bé, sí, s'acosta en Raimon, que és l'encarregat, que també va vestit amb un uniforme semblant al de l'André, però una mica més brillantet i tal. I va amb aquesta cara de sobrat. Sí? En què us puc ajudar, nois? Hola, sóc la Toni de Dona la Mà. Hola, Toni, del diari La Coma. Estem fent un article d'hotels de la ciutat. Té la mà flonja, seca, però flonja. És flonja aquesta mà. Però té pinta d'escalar, aquest home. Sí, té pinta d'anar de sobrat per la vida, però la mà la té flonja. Veig que hem trobat un compatriota teu aquí, No fem spoiler. Potser surt Platea més endavant. No fem spoilers. Ningú s'ho podia esperar. Llavors...
estem fent un reportatge, clar, ens intriga molt perquè, clar, el seu hotel té una de les millors vistes de la ciutat i ja té una antiguitat tan coneguda per tothom que... Clar, és difícil no donar... No reparar en que... Clar, aquest hotel hauria d'estar en un dels rànquings dels millors hotels de la ciutat. Naturalment. Bé, el que passa que, clar, Girona no deixa de ser una ciutat petita que bé, no sempre surt els reculls així com més... més internacionals, però Solutònia té una qualitat sublim. Desitgen quelcom més? Bueno, li dona una mica igual de pel·li que com a l'altre cas, de lo guai que és l'hotel, lo ben conservat que està, que ha vist les fotos de la terrassa, és impressionant, li encantaria poder anar i veure-la i tenir una millor perspectiva i tal. En Pritxa, que clar, ara s'està sentint una mica incòmoda perquè no sap molt bé què dir ni com intervenir en la conversa quan tu menciones la terrassa, diu que sí, que ell, que li havia anat a la terrassa en alguna ocasió, que estava molt bé. Però clar, no... El carisma i les relacions socials, bueno, aquesta classe se la va perdre quan era petit, bueno, quan va néixer. Llavors li menja la olla, bàsicament la dona ignora en Pritxa. Vull dir, com si no existís ara mateix fer aquests comentaris tan completament omatibles. Pobre Pritxa. Bueno, clar, però... I... Clar, a veure què n'opina també dels... del és que em descol·loquen els missatges, si ho llegeixo. Céntrate! No puc. De la gent que torna molt deprimida de la ciutat, que ja és preocupant, no troba? Que justament gent que ha vingut aquí a turisme esperant viure una experiència inoblidable, i sembla que quan tornen estan molt, molt capacaiguts. A veure, això és una situació d'aquestes que és desafortunada, però bé, hi ha gent amb problemes mentals pel món i mai se sap que passa pel cap d'aquestes persones. Més recentíssima festa pel... Ho sento molt per l'imitació burda horrible d'accent gironí pijo, però jo... surt el que surt. Clar, però... Sembla bastant immune, els teus intents d'excitar la seva empatia. No... Bueno, vale, si la gent se suïcida, ok, boomer. Vull dir, ja està, saps? Sí, ok, el més mal del món. Ens deixes veure la terrassa i fem una foto i surt al diari? Estic un article de puta mare. Sí, sí, d'acord, però us acompanyarà l'André. Oi que sí, André? Sí, sí, esclar, els acompanyo. I, sí, sí, aneu amb ascensor. Veus que quan, clar, quan estava així repantingado a la cadira, no es notava, però quan va caminant, està com encorbat així com amb el cap entaforat entre les espatlles. I va mastegant el seu xiclet. I es fixa en com va vestit en Pritxa, que va tot de negre, i amb roba així una mica alternativa, rockabilly, i l'André li diu... Mola. O sigui, que carisma no abunda en aquest ascensor. Però, bueno... Sí, esteu... L'ascensor per on us porta és petitet i notes l'olor al xiclet de menta. Una olor molt forta. I a la terrassa es pot fumar, ja, Sandré? Sí, i ja s'ha tret el cigarro. I està amb el senador a punt d'encendre'l quan arribi. Doncs... Quan arriben tots a la terrassa de l'hotel... Espera.
veure què trobem a l'hotel aquí. Com que la terrassa està tancada, no hi ha ningú, excepte una persona. Quina? Una noia. Una noia? Sí, de pèl... pell... torrada pel sol. De corbes generoses, amb una roba... doncs... bastant... bastant estiuenca. Vale. Qui és? A veure com és aquesta noia estiuenca. Però tenen de carpetes per guardar les coses. Sí, sí, que tenim aquí mogollon de fotos. D'acord. L'André fa senyal de reconèixer-la o què? Sí, on diu? Oh, Margarida! Ui, la llengua catalana sempre amb els seus misteris. Però el parla prou bé. Ui. Vale. Baguet pom de terra. I què diuen? Què diu la Margarida? Què s'explica aquesta noia? Doncs... es mou molt... bueno, està prenent-se un... està a la barra, prenent-se un gin tònic. A les... que eren les 11 del matí, hem dit, més o menys. Sí, ara ja deuen ser les 11 i 20 o així, però vaja. Ja és hora de prendre l'alcohol. En Pritja pensa, collons, tu, aquesta va més forta que jo. I s'acosta a la barra i demana... un Aquarius? Hi ha un barman allà, te dona un Aquarius. Mestre, un Aquarius. És d'aquestes persones que els hi diu mestre als barmans. Vale, doncs li dona l'Aquarius i tira'm per mantenir la calma, això sí. 10 euros, sí. Només? Mantenir la calma? Sí. Ui, per què? Que me haces esto. Vale. Bueno, un èxit amb complicacions. Vale. Què em fas? Què em fas? D'aquesta noia, la Margarida, irradia una aura de atracció. I mostra també la teva targeta sanitària, conforme pots donar qualsevol dels teus òrgans en cas de... Ja veus. Sents una completa atracció, bueno, una completa no, sents una intensa atracció cap a ella. Cap a la noia? És com que té un cert magnetisme que no és... no saps... no creus que sigui sexual, però és que no pots parar de mirar-la. Vale. I et té completament fascinat. Pel cap se'm passen... se'm passa la frase, les paraules, i guapa, però jo no sóc d'aquesta mena de persones, per tant me n'estic, no ho dic, però són unes paraules que no em deixen pensar en altra cosa. I guapa, la Toni també es veu afectada, òbviament. Però ella manté completament el tipus. No, és que ella mira... Exacte. La Toni és una persona que s'enamora de la gent, no de les coses. Total, que agafa, mira en Pritja, li allarga una mà i treu dos flyers, un de forma quadrada molt petita i un altre més allargat. Dos què? Dos flyers. Són com dos... a vegades es donen els flyers com si fossin targetes per donar per descompte consumicions. Un d'ells és un que posa Pixel. Pixel? Reconeixes com un local una mica així de festa per fer quatre copes abans d'anar a un altre lloc. I l'altre, la Platea. Mundialment conegut per
allotjar a tothom de festa de la ciutat. Ah! El 100% de les persones. Jesus Christ. Vale, vale. I li pica l'ullet. Espero que vinguis allà. Terrible. Bueno, més d'una vegada hi ha més gent a fora de la platea que dintre, així que sí, sí. I en Pritja té un destello de mira, de raciocini, i li diu: i aquests flyers els acostumeu a repartir entre la gent que s'allotja per aquí? Crec que tu no surts molt de festa per aquí. Bueno, jo treballo. Felicitat. Em sento molt orgullosa de tu. Llavors, com que treballes, a la nit, si vols, pots passar-te per un d'aquests locals. Pren una copa, busca'm, i parlem una mica més. I li guinya, i li cloca l'ullet? Sí, no? Pica l'ullet. Pica l'ullet. Li ho fa? Ella? Jo crec que no faria falta. Bueno, ell se la mira així, tot cofoi. Es posa una mica bé la jaqueta de cuir. I diu, vale, ja em passaré un dia d'aquests. La Toni dona un copet en Pritja. No. Què? Què? Què passa? I la mirada se'n va una mica cap a la pitrera, però torna a pujar ben ràpid. És un... Visto no visto. Xas! Fa veure que no se n'ha adonat, òbviament. La Toni també fa veure que no se n'ha adonat. És que un no és de pedra. Heterobàsics. Sí, sóc una mica heterobàsic, jo. Pritja. D'acord. Doncs tenim els flyers. Que, de fet, el Pixel i el Platea eren els locals dels quals ens va parlar l'Àngela? La Platea, sí. El Pixel, no. Vale. Vale, doncs sí, seran... Però aquí hauran de venir per la nit a investigar. Sí, ja s'hi ha d'anar de nit. Bueno, veig que haurem de descansar per poder anar a un antre de joventut. Bueno, no crec que hi hagi tanta de joventut, o sí? No sé, els experts en Girona, què hi dieu? Ubica't. Al respecte. Ubica't. És una ciutat on tothom acaba a Platea. Els únics que es queden al lux amb la festa quarantona són els que estan forrats de pasta. Uau. I no tenen cap mena de... Bueno, gust musical i no entraré en això. Però bàsicament, jo no podia entrar al lux un cap de setmana. A la festa universitària sí que em deixaven, per pena, però... Plora, plora. Estrès post-traumàtic. Bé. Llavors, què farà en Pritja? En Pritja, bueno, li diu, d'acord, doncs quan hi vagi ja t'ha buscut. I li pica l'ullet i fa un altre copet del gin tònic i es posa a parlar amb el barman. La Toni, ja frustrada, fa veure que fa fotos de la ciutat, segurament les fa igualment, i les penjarà a Instagram si queden més o menys bé. D'acord. I, bueno, no sé, vols que preguntem alguna cosa més o alguna cosa així? No. Bueno, si parlen ells dos sense que d'altres els sentin... No, anem perquè aquesta tia em dona molt mal rotllo. I no entrem en tòpic, sisplau, de lo de les dones, que no es porten bé entre elles. A veure, de moment la Toni està tenint unes relacions una mica estranyes amb altres dones. Relax, eh? A veure, és una mica lesbi bàsica, però bueno. Però no. No passa res, aquí s'accepta tot. Bueno, la Toni diu, ja sortiré, posaré un article i tal i qual.
i dona, que no hi ha més feina a sobre. Acabarà de fer dos articles, un de normal i el merda aquest per l'hotel. Ai, pobre. El que s'ha de fer quan ets freelance. Sí. Quina desgràcia. Molt bé. Llavors, entenc que sortirien de l'hotel. En efecte. Sortim de l'hotel i no sé, què faríem? Vols... L'altra pista que tenim és el museu. L'entrada al museu que teníem, que tenen els dos, és bàsicament el Museu d'Història dels Jueus. Vale. Vale. Doncs... podem anar-hi per la tarda, després de treballar. A més, jo ja m'he estat un munt d'estona aquí de descans i hauria de tornar a la meva feina, perquè no ho tinc tan fàcil per absentar-me. Niki, n'hi ha tanta gent a la teva botiga. Per això, he d'estar allà per quan vinguin. Bé, doncs ja quedem després, quan hagis de portar el teu negoci. Me'n vaig aquí en un lloc a escriure el meu article. Molt bé. Treball descentralitzat. Vale, llavors són 3:15 de la nit a la vida real. Per tant, és hora d'anar plegant, correcte. I el proper dia farem l'entrada al museu. Perdoneu per aquesta introducció. Me n'he adonat que teníem malament el nom de la partida. Molt bé. No! Joder, que tontos. Ai, Déu meu. Bueno, és igual. Pel proper dia ja ho deixarem posat. Llavors, moltes gràcies a tothom per haver vingut aquí. Sí, gràcies per les raids, també. Sí. Molts corets per vosaltres. Des de Fiction Riders us estem eternament agraïts. Sisplau, seguiu també a tota la resta de canals de rol en català, com ara la Pífia. I, bueno, que la nostra visió de Girona no us faci agafar una mala imatge de la ciutat. És pitjor la vida real. Hòstia, Carles. Així que, moltes gràcies a tots i gràcies a tots per les raids, el que heu fet raids també. I a veure, el proper dia, què ens esperarà en aquesta ciutat? Perquè no oblideu, perquè recordeu una cosa, aquesta ciutat és molt vella, molt antiga, i moltes coses s'amaguen en els seus carrerons. Així que, fins la propera. Fins aviat i bona nit. Bona nit. Adéu. I... Si ara paren això, me n'he anat paus.